Com esteu? Aquesta setmana sí que tindrem alguns canvis de temps. Aquest dimarts serà un dia similar al dilluns, amb estones amb núvols, estones amb clarianes, però encara sense pluges ni nevades. Però aquest dimecres, sobretot a la tarda i vespre, sí que esperem el pas d'un front més actiu que, com veieu, ha de deixar precipitacions en moltes comarques, sobretot de l'oest i especialment sectors del Pirineu Occidental. De cara a dijous, aquests ruixats s'han de concentrar més cap a comarques de Girona, punts del Pirineu Oriental, o pot haver-hi també alguns ruixats destacables, menys probable que plogui cap a la costa central o sectors de les Terres de l'Ebre i del Camp de Tarragona. Cota de neu al voltant dels 1.500-1.600 metres, donant bona part de l'episodi, només el dijous podria arribar a baixar fins als 1.000 al vessant nord del Pirineu. I pel que fa a les temperatures, esperem que l'ambient sigui una mica més de finals d'hivern aquests pròxims dies, res a veure amb la calor que avui he fet encara en molts sectors de la costa i del prelitoral. Temperatures, com veieu, a la baixa clarament aquest dimarts, i els pròxims dies seguirem parlant de valors bastant més baixos que en aquests últims dies, sobretot de cara a dijous i divendres. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.